nenes, bona nit. Voleu una copa? No, gràcies. Jo sí, jo vull un whisky amb cola. Molt bé, guapa. Calma. Però què passa? No estem de vacances? Carai, ets pitjor que el meu home. Ai, carai, és que avui estàs molt llançada. Normalment no ets així, ets una mica més marmota. Però ja m'he cansat de ser tan marmota. S'ha acabat. Posta la pregunta, senyora, ja li he respost a aquesta maleïda pregunta i jo... Intento cooperar, deixi'm fer la meva feina, intento cooperar. No es posi nerviós, només li estava... Miri, jo no m'estic posant nerviós, només intento cooperar. ¿De quién es el coche de allá afuera? Mío. Un Pontiac Fever del 70, el coche que siempre he querido. Y lo tengo. Si es que soy cojonudo. Senyor Landegard. Què collons vol, ara? Jo intento cooperar, vol que comptem cotxes? Molt bé, doncs comptarem cotxes. Anem a comptar cotxes, per què no em pot entendre quan estic dient la veritat? Mira, Raimunda, perdona que te diga, pero la última vez que estuvimos con la tía, tú misma me dijiste que era imposible. Que no podía vivir sola esa mujer con la cabeza como estaba, que estaba loca perdida y medio ciega. ¿Es que no te acuerdas de eso? Vol comptar cotxes? Doncs molt bé, anem a comptar cotxes d'una vegada. Quan? Ara? Sí, ara mateix, anem a comptar cotxes, perquè s'ho prenen així d'aquesta manera, doncs anem a comptar cotxes, home! Eres un cabrón retorcido, hijo de puta. No. Solo trato de ser un tipo corriente sin nada que perder. Però és que no ha de triar. Pot tenir-nos a totes dues. Estimar-nos a les dues i serà millor persona. Gràcies a mi. I gràcies a tu. Jo tinc el seu passat, però tu pots tenir el seu futur. Si volgués veure alguna cosa, me'n serviria jo mateixa. D'acord? Què t'has cregut tu? Eh? Hem dit que veníem a divertir-nos. Així que divertim. Oh. Sí, senyora. Som-hi! And the flames went higher, and it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. And it burns, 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 the ring of fire.